Crec que la pandèmia ha agreujat la situació de desigualtat de les dones. Moltes han passat a passar 24 hores amb els seus agressors tant psicològics com físics, és a dir, han patit agressió masclista durant tot el confinament, i d'altres han perdut els seus llocs de treballs precaris, treballs que en molts casos no estaven protocolaritzats. Durant aquesta pandèmia, les dones han estat a primera línia de la batalla. Moltes d'elles treballant en treballs de cures que abans no havien estat reconeguts i que ara han demostrat ser essencials. Les dones, per tant, han estat claus per sobreviure en aquesta pandèmia. Quan tot s'acabi hem de tornar a omplir els carrers, visibilitzar-nos, visibilitzar aquestes dones que s'han sentit petites davant d'aquesta pandèmia i, per tant, ajudar-nos entre totes a empoderar-nos, a prendre partit i a lluitar sobretot per als nostres drets i per la igualtat. La Covid-19 ens ha demostrat que els humans no som invencibles, sinó que som molt fràgils. Hem patit moments de tristesa, angoixa, frustració, però també d'alegria, quan hem sabut acompanyar-nos, quan hem sabut ajudar-nos a superar les situacions més difícils. Per tant, ara és el moment de caminar juntes per sobreviure en aquesta crisi social, sanitària i econòmica que tenim al damunt. Ara és el moment de no deixar ningú enrere.